doncs, si voleu fer preguntes o se'ls ha quedat coses... Aquí on està el poble dia a dia, la dificultat principal és trobar aquí, perquè com tot és molt costat, és un terreny pobre, hi ha petits regadiuets, que totes les finques tenen un petit regadiuet, sí. I ni això no es cuida, i llavors qui trobes? I llavors el millor que trobes, jo dic perquè ho he fet dues vegades, on un passa volant, sempre jo que dic una bassa, bé, i després se n'adona que és més dur del que es pensava, i ho torna a deixar. Sí. En aquest sentit, pare, es pot respondre tu més. Ah, no, no. No. Més o menys. Sí, bé, va, però jo respon tu. Jo, és no, és que... No, t'anava a dir que nosaltres el que farem és intentar, o sigui, el tècnic, estic parlant d'una mena del tècnic per no dir jo, però el que vagi fent tot això, el que faré és una mica de filtro, no? Una mica de vostres coses. A veure, si veig una persona, a tothom, jo entrevistaré a tot Déu que manifesti les ganes d'entrar. Però a veure, si algú ho veig bé, doncs buscaré una oportunitat doncs, més. I per la sèrie de finques bones no n'hi ha. No ha. I que l'oferta dels finques que tenen fets, la gent d'aquí no n'hi ha. No són finques. No són finques. No, són, no, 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 no. El que oferim no és massa bo. No és massa bo. Però el que diu ets, sí. Que tots no tenim. Clar. Ai, no menja aquesta part. No? Ai, bon, ja. Buscar, o sigui, que, la feina que puc fer és fer conscient a la persona que m'està demanant conèixer, per exemple, de com és aquesta terra i fer una mica de prova de veure si realment està convençut o... I, per l'altre costat, doncs, ajudar a buscar la manera per poder aprofitar aquestes terres que diguem aquí, és, el tema és la transformació. Al final arribarem al cap del carrer que tenim transformació i l'entrenament per ajudar, perquè si no tot és molt dur. I, en fi. No, no, jo volia comentar, diguéssim, a veure, això són dades, això. És a dir, així com abans he dit el que he dit dels boscos, ara quan anem a parlar de l'activitat econòmica, de l'agricultura, anem a parlar d'una activitat econòmica. I aquí sí que ho he afrontat o acabarà sent bosc. No? És a dir, penseu, abans has dit no sé què de les ametlles i això tal. Les ametlles no estan en crisi, les ametlles estan en efervescència. No? Els últims 8 anys Espanya ha plantat 28 milions això són 200.000 hectàrees, la meitat del que hi ha avui en dia plantat. Aquesta meitat produirà 5 vegades més que el que hi ha avui en la província. És a dir, avui es collen 50.000 tonelades d'ametlles, d'aquí 3 o 4 anys estarem en vora 200.000 i creixent. És a dir, espectacular. I això s'ha produït en els últims 7 o 8 anys, i anem venint cap aquí i tal. Els costos de producció, d'aquestes finques que s'han plantat escassament arriben als 2 euros per quilo. Vale? Vol dir que l'agricultura d'aquí, que com a mínim necessita que se li paguin 4 euros, perquè si no no arriba a costos, vull dir, se'n va. I les ametlles, l'única esperança és o et reconverteixes ecològic, que es paga alguna més, o si no, el de més, doncs ja es pot anar abandonant perquè... I qui ha invertit aquí? Ostres, gent que s'hi volen guanyar molt bé la vida. Fontos d'inversió. Gent que, com que la borsa anava malament, ha invertit en ametlles. Han invertit grans empreses, del sector i de fora del sector. Vull dir, fa 2 o 3 anys va sortir el diari, es pugui dir això, que l'empresa torronera més gran d'Espanya ha plantat 2.000 hectàrees d'ametlles per produir les seves pròpies ametlles. No dues aigües, però, No, no, està clar que no la dues aigües. Perquè és això, és que si no és rentable, vull dir, l'agricultura, ja dic, abans he dit al revés, però amb l'agricultura o és rentable o no es tira en mà. L'experiència, aquesta és una dada,
L'altre que volia donar és que el tema aquest del banc de terres, ja fa temps que se'n parla i tot això, és dir, home, l'experiència molt exitosa a Catalunya no ho és, perquè heu posat un exemple del Bierzo, és molt diferent. Perquè, però és que aquí la mentalitat i la idiosincràsia de Catalunya és molt diferent. I l'Ajuntament de la Selva del Camp, que està dins del Consell Comarcal, no? Sí. Això ho va posar en marxa fa 2 o 3 anys. Dos finques han posat en 3 anys al banc de terres. Dos finques. I ojo, estem parlant... Ja n'hi ha hagut alguna més. Bueno, però sense èxit. Sense èxit, perquè 2 o 3 finques... Bueno, això, encara que siguin... Bastes. Estem parlant del terme que vull dir que són millors avellanes i que, sí, sí. I que diguéssim, que vull dir que no millors avellanes, vull dir que la rentabilitat de l'avellana allà és molt més gran que no pas aquí, perquè s'ha estat parlant molts temes per contestar. A la Noguera, Balaguer, tot això i tal, es va posar en marxa el banc de terres, la permuta, perquè allà pel tema del rec i tot això i tal, va, hi havia gent que tenia que regar aquí i al cap de mitja hora tenia que anar a una hora de camí i no sé què. Va fracassar. O sigui, dic això perquè, en canvi, sí que hi ha una paraula que no ha sortit en tota la intervenció i això i tal, que jo penso que alguna cosa s'està començant a fer i és una bona via, que és les cooperatives, que són les que tenen més responsabilitat dins del territori i tal. És a dir, les cooperatives, jo soc de Riudecanyes, vale? És a dir, home, totes les terres que s'estan abandonant, és a dir, no totes, perquè n'hi ha, però com que no és rentable, doncs escolta'm que surti bosc, però les que poden ser rentables i per un fet d'edat, de manca de successió i d'això, es poden agafar, home, doncs hi ha un tema d'economia d'escala i llavors si pots posar amb algú a que ho porti, m'entens? Okay. És a dir, la cooperativa pot emplear gent per fer això. Que l'altre dia vaig, que volia comentar que l'altre dia vaig portar amb una de la Terra Alta, vaig presentar Josep Maria Serret, d'aquí de Serrat, sí. Serrat, de la cooperativa de Canyes, perquè vol portar a Ulleres, que vol vindre aquí a Lliure i tal. Vull dir que ja hi estem treballant, ja fem la feina, o sigui, clar, quan algú me diu, com aquest noi, vull portar a Ulleres d'aquí baix, jo què faig? Vaig anar a fer un tomb per les cooperatives i escolto quines són les que necessiten més... que estan gent i toquen el tema de l'Olivera i a més vaig sentir que de Canyes que tenen una cuba ecològica i que no m'interessava aquest tema doncs, aquest és un model que s'ha d'implantar perquè la cooperativa pot emplear gent per esporgar sí, i té 4 mesos d'esporga. És una espai de 4 mesos amb ella, una persona. I jo entraré en el primer moment, que després, abans de tu, i anem a aquest... De vegades parlem de mercats i no... I com en aquest cas, doncs, no mirem el mercat global. Amb això del fruit sec, doncs, el 80% de mercat és Califòrnia. Per molt que multipliquem aquí per 5 la producció, doncs, estem parlant del 3% de la producció total mundial. O sigui, no som res, som una merda i continuarem sent-ho, i els que marquen el preu, igual que l'oli el marca Andalusia, doncs en el fruit sec el marca Califòrnia i de moment el seguirà marcant i serà l'alça. Després, els costos de producció, de la manera que es produeix, venen i vindran determinats pels preus del petroli, bàsicament. Això serà el factor capital i hem de pensar que aquest preu anirà pujant i irremediablement. Estem ficats dintre una escassesa de petroli que ja no té fi i després penso que hi ha un tema que felicitat si l'abordes, que és el tema de compartir eines, perquè en aquest sentit les cooperatives crec que han estat dormint durant fa 40, 50, 60 anys o potser des del principi. I és que hem de pensar que per molt que la pagesia no sigui rentable, hi ha cada cop més gent que, tot i no dedicar-se a la pagesia, viu de la pagesia. Com podria ser, per exemple, els que ara mateix instrumentalitzen el rec, que fa 60 anys això era impensable, els senyors de les mangueres, els senyors de les peces, els senyors que fabriquen l'insecticida, que fa 80 anys no existia, tots aquests són part de la pagesia. I una gran, per mi un gran defecte,
ha sigut no integrar verticalment la producció i les mateixes cooperatives, doncs, organitzar la fabricació de la maquinària, el manteniment de la maquinària, que cada poble hi ha el senyor que regla la desbrossadora, que regla la motosserra. Ni tan sols això tenim a la cooperativa. Un senyor mantingut per la cooperativa que... Tenim una base cooperativa... Exacte, una base cooperativa que fa riure, no? Home, jo em deia en el sentit que tenim la tradició. Bueno, però... Però després els valors van canviar. I llavors els valors cooperativistes no hi van ser, van haver els valors individualistes i es va fer una palla. Exacte. De cooperativisme amb valors individualistes. Llavors no permet progressar tot el potencial que té el cooperativisme per satisfer necessitats de tots, però evidentment de cadascú. És que cadascú està més ben recolzat si s'aborda cooperatives. De fet, amb aquesta idea és com es van muntar les cooperatives. Això és un fet comú, ja ho sabien els avis. Sí, doncs. Aquí és on s'ha de tornar i aquí és on s'ha de batallar, en lloc d'invents... Saps el més interessant això, anar integrant... També hi ha COPCAM, que treballem amb ells, som un equip. El Consell Comarcal ha muntat el Banc de Terres, la Generalitat dona la subvenció per COPCAM. Els de l'horticultura fan el seu, al final ens coneixerem tots i treballarem junts, units, perquè això torni a ser més o menys així. Perquè és que no n'hi ha masses de més d'això. Jo t'explicaré el meu cas. Jo tinc 47 anys. Com ja tinc més de 40 anys, jo no valgo per res. Segons l'agricultura, jo no tinc dret a res. La gent que vol treballar, no tenim ajudes en res. Jo ara mateix estic en tracte per agafar tres finques aquí al poble, perquè hem tingut terra a casa, o sigui, aquí el que diuen, no, que és rentable la avellana, aquí s'han dit, és rentable a la selva, al vorell, a tots aquells llocs, no és res rentable, perquè nosaltres a casa fèiem 100 sacs d'avellanes, estaven 15 persones, un mes i mig plegant avellanes. Allà s'aixequen pare i fill, i un munt de matí els fan 100 sacs d'avellanes. Per què? Tenen aigua, és tot pla, tot maquinat. Aquí és tot manual. Aquí l'agricultura de dues aigües, a partir del pantà d'una vall, és totalment diferent. Aquí, ja et dic, jo estic en tracte per arrendar tres finques i mal de caps, i no és per fer-li, és per sobreviure. Sobreviure. Bueno, si em permets, te podria ajudar. Bueno, doncs ja parlarem al cavall. Ja et dic, jo estic en tracte amb tres persones i el primer mal de cap, totes aquestes tres finques que et dic, no començaran a ser algo rentable fins als 5 anys. I d'aquí a 5 anys, tu saps el que t'has de gastar? Ja entenem així, eh? Desbrossadora, abonos, aigua impossible, perquè la majoria surt a secar. Amb els fitosanitaris, n'hi ha més de 500 que maten les abelles i altres animals. I ara amb això també ja estan posats, que realment és un dels que s'hi ha posat més fort i han prohibit molts herbicides. Molts fitosanitaris que s'han deduït que estan matant. Jo m'he fet apicultor, dic-ho de les abelles, perquè estic donat d'altre com apicultor. I ara vull el que t'he dit, perquè he passejat pel poble i tot, i ja t'he dit bosc perquè és tot bosc. Esgarrifeu-se si avui cau un cigarro en qualsevol lloc. Aquí ja va veure ja fa uns anys que es va cremar des de dalt, coll de la teixeta, tota la serra i tot això, en una tarda. Doncs ara es cremaria tot el terme municipal i part de l'àrea. Sí, per això és vital. I ja et dic, jo vaig anar d'alta d'apicultor, que vaig anar a agricultura, allà a l'Avinguda de les Països Catalans, és... I em van dir, ets massa vell, me va contestar aquella xiqueta. Dic, escolta, les lleis no les hem fet ni tu ni jo. Una mica en aquest sentit, a veure si puc lligar una mica. Jo comparteixo el diagnòstic, no? I crec que és important situar que suposo que tots identifiquem que si tenim un camp abandonat és per una sèrie de condicions, no? Que és una mica guanyar la vida, no? Gràcies, tia Noé.
És a dir, realment la... L'alternativa és la bona. I venia la pràctica. No, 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 no. Jo compartint el diagnòstic... Deixa'm dir-te que sóc escèptic respecte als resultats. Per una mica per lo que apunta, perquè realment les poques persones que realment poden tenir una voluntat, una vocació, si volen dir, de viure del camp i de la cultura, pues no tenen les facilitats. Cap. Perquè ja estàs fora dels ajuts dels autònoms, perquè no sé què, no sé quantos. Després, paral·lelament, aquests terrenys productius per a res. I hem de fer, precisament, si volem fer-los productius, ho hem de visualitzar, perquè primer que hem de fer un treball forestal de recuperació d'aquests terrenys, etcètera, amb la xerrada d'abans. On tot no és casual que es triés dues aigües per fer la xerrada sobre biomassa. Vol dir que hem de cavalcar dos processos a la vegada, no? Al meu entendre, jo soc molt escèptic. En aquest sentit, som molt escèptics. La meva pregunta és, quina interlocució política en àmbits superiors es fa, per exemple, per facilitar que els propietaris tinguin incentius fiscals per posar les terres en bancs de terres o en custòdia de territori per a la seva conservació? Perquè això passa a Europa i no passa aquí. No? I aquí és on realment penso que i una mica les facilitats que poden tenir les persones que volen treballar i viure de la terra, que tinguin una mica les condicions mínimes, favorables, per dir, doncs, bueno, jo sé que m'embarco amb això, que no em faré res, però sé que podré viure en dignitat. Viure, però viure ja estàs, ja estàs netejant el terme, estàs provocant massa i estàs fent una cosa que... La meva pregunta és la interlocució política que es pot donar en un àmbit superior. Perquè si no, tot això per mi al final són les engrunes. I no volem les engrunes, no volem tot el pa, no? Sí. Doncs mira, no sé on arribarà això que et vaig a dir, però l'any que ve, una de les tasques que ara mig m'he autoencomanat, mig m'han encomanat, perquè ha sigut en consens amb la coordinadora del Consell Comarcal, és muntar com una taula per l'any que ve, ja no sé parlar, una taula d'hora d'agricultura i medi rural, perquè aquestes veus es trobin i pugui passar dues coses. Una, que el que ha d'arribar a dalt, al pis de dalt, que arribi, i el que allà es pugui quedar, que sigui per recuperar el pis on estem, doncs, també es permet això. Es posi sobre la taula el tema, perquè d'una forma una mica més sèria, estructurada i democràtica, clar. Llavors, bueno, hi ha una participació directa dels que ho estan visquent, no? Bueno. Però davant de recursos, això no és que són incentius fiscals. Ja està, com passa una mica d'incentius fiscals sobre el processari. És el que té a la terra, al fi i al cap. I això que dius tu, jo encara no m'ha passat a l'esborrany d'una llei que s'està coent i llavors sé que aquest tema es tracta de llei, però encara no... És que només és equiparar-nos als models europeus. Van a canviar la llei. Els països de construcció ens posen europeus. Si té una llei sobre... No, clar, si això cal que sigui la resta d'Espanya. Al cap d'aquell. Amb el cas del meu, o sigui, amb l'agricultura, fora de Catalunya, hi ha tot tipus de jutge. Tot. D'oferta i demanda de terra. Perquè les treballes són fundamentals, eh? No són pel cert. No, d'oferta i demanda. Jo te puc dir el que he estat experimentant durant aquest temps que he estat fent aquesta feina. Però si teniu un banc d'autoritats, no? Aquestes dades no pots treure oferta i demanda? Perdona, a mi em van contractar el gener. Ah, gràcies, ho sent. O sigui, que tu t'es rentable. No, no, vull dir que... Tu t'es rentable, tu cobres del banc. Que encara no tinc... No, del banc no, del Consell Comarcal. Això, tu t'es rentable. No, del Consell Comarcal no, del Fons Social... Bueno, sí. Del SOC.
Jo volia dir que em sembla que és desviar una mica la conversa, perquè aquí no anem a arribar ni la política agrària, ni la fiscal, ni la de l'ajut a la pagesia, ni res. Es tracta de parlar del banc de terres, que com ha dit al principi és desapropar propietaris i possibles pagesos. Sabem que la rentabilitat d'aquí les aigües és baixíssima, de tot el voltant, però l'orografia, tampoc no la podem canviar, l'orografia. Però crec que hi ha un altre filó de gent interessada en la terra, que potser el que va no guanyar-se la vida, sinó fos com un lloc de lleure i autoconsum. I si no, que no, vendre una mica d'excedent també. Aquí sí que entraria dues aigües i terres que no poden competir en el pla, evidentment que no. Però sí, fet unes olives per fer l'oli per tu, per fer l'or per tu, per l'autoconsum, teu, de la família, amics i vendre un petit excedent. I aquí jo crec que el banc de terres sí que pot ser interessant. Clar, si el propietari està pensant en cedir 40 hectàrees, no. Però si el propietari té 3 hectàrees, 2 hectàrees, 1 hectàrea, doncs el banc de terres pot ser molt interessant, no per pagesos que es puguin guanyar la vida, que evidentment que hauria de poder, però sí per tot això, gent que vulgui per l'autoconsum. Clar, però si hi ha un tracte, perdó, regadiuets, no se'n cuida ni un 20%, em diria regadiuets, dic, per ser les de 500 metres, no se'n cuida ni un 20% de les que hi ha al poble. I això és interessant. I això no et permet viure, però et permet no morir-te. Ja, permet menjar. Implementar, per exemple, l'apicultor, molt bona idea, no sé com hi anirà, tant de boca molt bé, però aquestes bèsties van a buscar, i porten, i el necessitat. Pastors, ramats. Quan jo era petit hi havia 3 ramats aquí al poble, no n'hi ha cap. Tot és bosc. També podia. També. És bueno, però està tot perdut. Quan hi ha el ramat també s'ha pogut buscar. Hi ha molta gent. Jo ja no faré de pastor, però és una idea per si algú... Hi ha molta gent que no vivim de la terra, però sí mengem de la terra. Sí, sí, ens permet no morir. Si m'agafo la paraula per respondre, i clar que sí, clar que és interessant. O sigui, el banc de terres serveix per qualsevol d'aquests perfils. La finalitat és que es gestiona de terres, que el perfil lleure, també l'entenem, perfil pagès professional, o que ho vol ser, o que ho vol continuar sent, també. Per tu t'adonarem la finqueta petiteta que ell no la voldrà i amb ell donarem la finqueta grossa que tu se't troba. O sigui, hi ha oportunitats i l'important és, o sigui, de fet, com a municipi, si volguéssiu fer una mica allò de dir, vinga, va, un cop de cap i d'assumptos, doncs, ostres, a veure, aquest tros d'aquí, va, això massa pendent, això serà bosc, i gestionem el bosc. Aquí que hi ha una mica de terrasseta, ja va, agafem i fem una rompuda aquí, que això ja ens servirà per detallar incendis i tal. Doncs mira, si tens el propietari que t'ha tocat el bosc, doncs t'ha tocat el bosc, perquè sempre si el pendent, no sé, saps? Tampoc no estem parlant que com a propietari tinguis grans rendiments els que aferran aquí esgarnissadament i ser la nota d'escoltar del seu poble. No, tampoc no te'n donaràs tant el rendiment que t'ha donat el bosc. De fet, les finques no es poden netejar fins a la setembre. Sí, no, i a part que diguéssim un dia, hòstia, doncs a mi no m'interessa. Jo volia netejar finques, m'han dit que fins a la setembre, no? Vull dir que si teniu una mica de visió des de dalt, de mirar-se aquelles fotos així, doncs que estaria que proposi de dir, doncs mira, diputem aquí una zona de... obrim peix aquí, perquè així quan pugi el foc, aquí s'aturarà, no? Tindria sentit anar recuperant trossets, encara que sigui, doncs mira, aquí, allà dalt no hi pujaràs amb el tractor, però és molt bonic, llavors igual pujarà els seus amics, que ve algú, saps? A fer l'hortet, i ja estaran fent la valla contra l'incendi, que això ens beneficia a tots. És veure això també, no? Que cadascú fent el que pot, el que sap, amb un pla una mica entre tot, que haguem fet general,
ens en podem beneficiar tots, perquè o sigui, l'entorn més productiu i més segur és el mosaic. És el que té a l'emportar. És que... Però nosaltres no tenim, no podem fer el mateix mosaic que ells, perquè tenim menys aigua. Però també podem fer mosaic rompint les de vi blanc i els inars i feixes de conreu de fruita seca i si li pots fotre cereals que en altre, aquí no, però en altres llocs... O vinya, per exemple, aquesta terra de Corea, que són terres solades, no? També la vinya pot ser una vinya. Herbes aromàtiques, com vam dir allà a l'Argentera, també hi ha potencial, per exemple, una cosa que va dir l'Eva un moment, no? Que és ben pensada, olis aromatitzats. Vale, tenim aquí Riu de Canyes, ja s'està, la cooperativa ja està anant pel el que és envasat petitó, vale, per alt valor afegit i tal, no? Doncs vinga, doncs foteu-li romaní, foteu-li farigola, orenga, el que sigui, que això amb quatre pedres ja en té prou, amb quatre pedres ja en té prou i l'increment del valor fins a dies ha estat d'abans ahir, però un tant molt abans d'ahir. No, no l'has de col·locar, l'has de transformar. Un color que és el producte, perquè no l'has de buscar. Vull dir, el Mercadona està venent amb un fill, avui el té l'oli. No, llegeix el que estàs comprant, llegeix l'etiqueta. Però no puc fer, no? Ah, no! Aquí no hi és, però. Això és igual. Però diuen, no, la merda més cara. Pare, compra la merda al Mercadona i la gat que posa procedent de la Unió Europea i no a Unió Europea. Allò és mescla de merda. Si algú vol deixar el seu contacte aquí com a propietari o el seu color, doncs hagués contacte amb ell. Bueno, pues moltes gràcies per assistir.